Hi haurà recursos addicionals per desdoblar grups? Bé, en principi el curs 2020-2021 l'hem d'afrontar amb els recursos que teníem programats, perquè no, malauradament no disposem de recursos addicionals de professorat per fer front a canvis importants en el desplegament del pla docent. No? De totes maneres, la previsió és que de cara al desenvolupament del curs el pla docent s'apliqui més o menys com estava programat, com les facultats estan programant, que no hi hagi, per tant, una modificació substancial ni tan sols significativa de la distribució de grups i, per tant, no haurien de caldre recursos addicionals. Insisteixo, malauradament, els recursos que tenim són limitats i finits i aquí no tenim massa marge de maniobra. Sí que, com vaig dir el dia de l'acte en directe, el que intentarem és mantenir totes les dotacions tal qual es van fer als departaments, fins i tot en els casos en què, per raons de matrícula, alguna docència no es desprogrami, ja que els recursos segurament es podrien fer servir també per complementar allà on calgui fer algun desdoblament. El senyor Jordi Saldó es pregunta si les sessions pràctiques s'hauran de reprogramar en grups més petits i, aleshores, com heu pensat fer la cobertura d'aquest augment de càrrega docent? Bé, això és una qüestió de programació docent que correspon fonamentalment als centres i especialment en aquells centres que tenen unes titulacions amb un component important de docència pràctica. Hem de pensar que el desdoblament dels grups de pràctiques no es podrà fer de manera general, ni que sigui per la raó que no tenim espai suficient per fer-la, és a dir, no disposem dels laboratoris suficients com per fer un desdoblament de totes les pràctiques que calgui fer. Qui parla de laboratoris parla també d'altres instal·lacions necessàries per a la docència pràctica. Per tant, segurament, i això de totes maneres són els centres que ho hauran d'acabar de definir, no anirem cap a una via de desdoblament dels grups de pràctica, sinó de replantejament de les pràctiques d'una altra manera, bé disminuint el nombre total de pràctiques que s'han de fer, bé redimensionant les pràctiques que toqui fer de manera que tots els alumnes puguin passar per les que es decideixi planificar, que seran, òbviament, les essencials i necessàries per poder obtenir els resultats que es persegueixen i que els alumnes adquireixin les competències que estan vinculades a les pràctiques. Però el desdoblament per sistemes, que seria, fins i tot des del punt de vista físic dels espais, seria absolutament impossible. Tot i que ja va quedar contestat en el directe, van tornar a fer la pregunta respecte als contractes PIF. Pregunten: aquells contractes PIF que els queda més d'un any, s'allargaran el temps que ha durat el confinament? Bé, la realitat és que, com ja vaig explicar en directe, el decret que regula el tema de les pròrrogues del personal investigador en formació, també dels postdocs i altres figures d'investigació, estableix molt clarament que aquestes pròrrogues només es poden fer en el cas de contractes que estan en l'últim any del contracte. Per tant, aquí nosaltres no disposem de gaire marge de maniobra per aplicar les pròrrogues a contractes que estiguin en segon o en tercer any, que no estiguin a l'últim any de contracte. És veritat que hi ha hagut alguna comunitat autònoma on s'ha fet alguna ampliació d'aquest estil, concretament a Galícia, però aquí el que cal dir és que la pròrroga o la decisió de prorrogar aquests contractes correspon al govern autònom, no a les universitats gallegues. És a dir, això no ho ha fet la Universitat de Vigo o la Universitat de Santiago de Compostela, sinó que ha estat el govern autònom el que, en l'exercici de les seves competències, ha decidit fer-lo d'aquesta manera i assumeixo que, junt amb la decisió, ha aportat els recursos necessaris per poder fer aquestes pròrrogues. Evidentment, si en determinat moment la Generalitat de Catalunya optés per aquesta via i posés els recursos necessaris, l'autònoma no tindria res a dir, però no està en les nostres mans prendre mesures d'aquesta naturalesa. Hi ha una pregunta en relació al professorat associat.
Pregunten si hi ha alguna proposta a la taula, més enllà de les places de la Generalitat o del Ministeri, per estabilitzar el professorat associat que està acreditat com a lector o com a titular. Doncs sí, la Universitat Autònoma de Barcelona va aprovar en el Consell de Govern de l'11 de març d'aquest 2020 un document que es diu Model i criteris de priorització de les places de professorat permanent, que inclou una via dintre d'altres aspectes, no? Relacionats amb la convocatòria de places de professorat permanent, inclou una via que permet al professorat associat que porta un determinat temps a la casa, que ha acumulat una determinada quantitat de crèdits de docència en aquest temps i que està acreditat de recerca per l'ACO o bé com a professor titular per la NECA, poder optar a places de professorat permanent. De fet, aquest any 2020 tenim previst, i ja ho tenim diguem-ne, aprovat per la Generalitat, poder convocar 10 places de professor permanent, sigui agregat, sigui titular, en funció de l'acreditació que tingui la persona diguem-ne, que sigui prioritzada i que estan orientades, estan pensades precisament per professorat associat, no només associat, evidentment també per postdoc i alguna altra figura de professorat o d'investigador que compleixi amb aquests requisits de treball a la casa des de fa anys i d'haver acumulat una determinada quantitat de docència. Lògicament, les acreditacions són imprescindibles i prioritzarem les places a partir d'un concurs intern de mèrits rellevants, al que es podran presentar totes les persones que reuneixin aquests requisits i que permetrà cada any doncs, treure places per a aquests col·lectius. I, per altra banda, tot el professorat associat que està en possessió de l'acreditació de lector té l'oportunitat de concursar a les places de lector que van apareixent en els departaments. Penseu que aquest curs, millor dit, aquest any 2020, sortiran un total de 31 places de lector. L'any passat hi va haver 30 places més. Ens agradaria poder convocar moltes més, és evident. Voldríem poder convocar 40-50 places cada any. Això depèn molt dels recursos econòmics que tenim, però en tot cas hi haurà oportunitats en els propers anys per al professorat associat que estigui acreditat de concursar bé a places de lector, bé a places d'agregat o de titular. Hi ha una pregunta sobre la dificultat de fer docència no presencial. I pregunten, canviareu ara el percentatge en el que es valora aquest tipus de docència en l'assignació de recursos als departaments? Bé, el primer que cal dir és que el nostre model d'educació acadèmica contempla, evidentment, el reconeixement de la docència virtual, però i ho contempla d'una determinada manera que segurament la persona que pregunta considera insuficient pel sentit de la pregunta. Cal tenir present una cosa, i és que l'Autònoma és una universitat orientada totalment o fonamentalment cap a la presencialitat. I, per tant, fins ara, fins aquest any i per les raons que tothom coneix, la docència virtual era un aspecte molt residual dintre de l'activitat docent de la Universitat Autònoma i, bàsicament, estava vinculada doncs, a alguns màsters i no gaire. No? Clar, es pot discutir si la forma en què està reconeguda la docència virtual en el context que acabo de definir és suficient o no. Això es pot discutir i parlar, evidentment. No? Ara, el que ha passat aquest any és una cosa molt excepcional que ha col·locat de cop tota la docència de la Universitat Autònoma en via virtual. Ha obligat al professorat que mai havia fet ni s'havia plantejat de fer docència virtual en la necessitat de fer-la, quan estava lògicament preparat i acostumat a fer la docència virtual i tot això ha requerit un esforç enorme per part del professorat que jo vull tornar a agrair. Ja ho vaig fer l'altre dia i ho torno a fer perquè soc conscient que això ha implicat en molts casos, molt de temps i molt d'esforç. Ara, el que no podem tampoc és definir ara un tipus de reconeixement de docència virtual a partir d'aquesta experiència, perquè aquesta experiència ha estat, com dic, molt forçada, molt en algun moment, doncs, per alguns, potser fins i tot una mica traumàtica, si em permeteu dir-ho així, però no necessàriament seria la forma en la que s'abordaria la docència virtual en l'hipotètic cas
que la docència virtual passés a tenir un pes important en la docència de la Universitat Autònoma. Si això passés de cara al futur, i això ho anirem veient, sobretot a partir del curs vinent, llavors necessàriament s'hauria de replantejar no tant el reconeixement que es fa ara, sinó el propi reconeixement de tot el que hauria de ser considerat docència virtual. Ara no ho tenim ni tan sols delimitat, què és docència virtual i com s'ha de fer la docència virtual, perquè no som una universitat que faci docència virtual. En la mesura en què això fos una orientació de futur per les raons que sigui, perquè les circumstàncies ens obliguen, o bé perquè en un moment determinat es considera que la Universitat Autònoma ha de passar a tenir una part important de docència virtual, llavors s'hauria de reconsiderar seriament. Ja puc avançar també que he estat parlant del tema amb els agents socials, amb els sindicats, i que hi ha prevista una primera reunió en les properes setmanes amb les seccions sindicals de la Universitat Autònoma, concretament amb els òrgans de representació sindical, amb el comitè d'empresa i amb la JPDI, la Junta Personal Docent Investigador, per començar a parlar d'aquesta eventualitat. No per modificar immediatament el model d'educació acadèmica, sinó de començar a plantejar-nos de quina manera s'hauria de fer en el cas que, com dic, la docència virtual passés a ser un element habitual i relativament important des del punt de vista de la quantitat que es faci a la Universitat Autònoma de Barcelona. Però no estem encara en aquest punt. De fet, hi ha alguns professors que diuen en el xat que no estan preparats ni massa ben disposats a fer classes virtuals. I pregunten, heu valorat la necessitat de fer prejubilacions? Bé, deixem aquí dividir la resposta en dues parts. No? La primera és que jo puc entendre aquest plantejament per part d'una part del professorat, però també crec que hem de ser una mica prudents a l'hora de valorar fins a quin punt el professorat està predisposat o en condicions de fer aquesta docència virtual. Jo crec que estem molt influïts en aquest moment per la forma en la que hem hagut d'assumir la docència virtual, per la que, òbviament, no estàvem preparats ni formava part del nostre horitzó, diguem-ne, mental, fins i tot, no? Fa 4 mesos enrere o 3 mesos enrere. I, per tant, jo crec que ara, en aquest moment, estem molt, molt tocats per aquesta situació que ha estat molt sobtada, molt inesperada i que per alguna gent ha resultat francament difícil, com ja he dit abans. No? Jo crec que això s'ha de sedimentar una mica i és possible que persones que ara no vegin la docència virtual com una cosa realment que els resulta molt, molt aliena, molt inassumible, doncs amb el temps i amb la formació adequada poguessin veure-ho d'una altra manera. Amb això no estic prefigurant res, perquè podria ser perfectament que això hagi estat una anècdota que el proper curs, doncs al principi sí, encara hi hagi algun tipus de docència virtual, però podria ser que més endavant puguem tornar a una certa normalitat de docència presencial i tot quedi com un episodi molt significatiu, però un episodi que no tingui més transcendència de cara al futur. No? Per tant, jo crec que hem de ser prudents amb aquesta qüestió. L'altra part de la pregunta feia referència al tema de les prejubilacions. I jo aquí he de deixar molt clara una cosa, i és que les universitats no tenim cap possibilitat d'establir normes, de legislar, entre cometes, no? Sobre el tema de la prejubilació. Ja es va veure amb el model de prejubilacions que vam tenir fa uns anys, que va estar en funcionament durant un cert temps i que després va ser anul·lat per instàncies judicials perquè no s'adequava a la legislació vigent. Nosaltres no podem decidir quan una persona pot o no pot prejubilar-se. Hi ha, diguem-ne, normes que regulen la jubilació anticipada, la jubilació voluntària, no? Anticipada. El professorat, a partir dels 60 anys, el professorat que compleix una sèrie de requisits d'anys de servei, etcètera, etcètera, pot avançar la seva jubilació, de vegades amb un cert impacte sobre la pensió que rep, però en molts casos sense cap impacte sobre la pensió que es rep. No? I és aquí on cadascú ha de decidir si vol apuntar o no. Evidentment, jo no encoratjo a ningú a fer-ho, evidentment, no? Ni les encoratjo. És a dir, són decisions molt personals, però hi ha un marc legal que ja ho possibilita. I en tot cas, l'autònoma com a universitat no pot regular
un procés de prejubilació. Una pregunta en relació també a concursos d'associats. Els que estan aprovats per fer aquest curs, se sap quan es podran fer? Sí, hi ha concursos d'associats que es van aprovar a la Comissió de Personal d'aquesta nit el 27 d'abril i concursos que s'han aprovat a la darrera Comissió de Personal Acadèmic que va tenir lloc el 27 de maig. Tant els de la CPA de l'abril com la CPA del maig estan aprovats però no estan publicats perquè, com sabeu, hi ha, fins avui mateix, hi havia una suspensió legal dels terminis administratius que impedia posar en marxa els concursos. A partir d'avui mateix ja és possible i, per tant, segurament avui és festiu a l'Autònoma, però segurament demà mateix o, i si no, en dies molt, molt, molt propers es publicaran aquestes places i es posaran en marxa. Això vol dir que segurament la fase pròpiament del concurs es podrà fer cap a finals de juny o més probablement a les primeres setmanes del mes de juliol, de manera que els concursos estiguin resolts i les propostes de contractació fetes perquè les persones que guanyin els concursos es puguin incorporar l'1 de setembre com a professorat associat de la universitat. I l'última pregunta. Es preveu alguna actuació en termes de preservar la salut mental del professorat? Bé, jo crec que la salut mental del professorat és prou forta en general i que segurament no cal cap actuació específica en aquesta línia. Ara, és evident que sempre pot haver persones que puguin necessitar un ajut, que puguin necessitar tenir un recolzament, un estímul, algú aquí a acudir. Jo el que vull recordar aquí és que des del primer moment d'aquesta pandèmia el Servei de Psicologia i Logopèdia de la Universitat Autònoma de Barcelona va posar en marxa un servei gratuït d'atenció telefònica per tota la comunitat universitària, tant estudiants com PAS com PDI, que ha estat funcionant i ha estat funcionant molt bé, que fins i tot la Generalitat ho ha reconegut en, diguem, com un servei dels que mereixien ser especialment significats. Per tant, això continuarà en el futur. Disposeu de tota la informació a la pàgina que tenim en la nostra web dedicada al coronavirus. Allí podeu trobar aquesta informació, el telèfon al que es pot trucar per rebre qualsevol tipus d'orientació, de consell, d'assistència, el que sigui. Evidentment, per nosaltres, la salut i també la que té a veure amb el nostre equilibri emocional, mental, com vulgueu, és molt important i estarem sempre molt pendents de donar assistència en aquesta línia.